Permeteu-me que, aprofitant que sóc el primer, us en faci breu esment. El desafiament a què enguany ens hem enfrontat ha estat incommensurable. La incertesa derivada d'aquest daltabaix no només ha obligat a redefinir bona part de les programacions previstes, ajornant activitats o fins i tot suspenent-les, sinó també ha estat una constant d'enguany la revisió, l'adaptació i fins i tot l'anul·lació de tasques de gestió, planificació, conservació o serveis educatius. I davant d'aquesta situació de confinament i tancament, una institució com la nostra, un museu, com no podia ser d'una altra manera, hem sabut reaccionar, activant en els moments més durs del confinament els nostres recursos i llançant iniciatives innovadores, especialment a través de la comunicació digital, per tal d'apropar els nostres fons, els continguts i les activitats que generàvem i que generem a les llars de la ciutadania confinada. I no només això, a partir de la reobertura el mes de juny i davant d'un nou escenari de represa, el valor dels museus com a servei públic ha pres una rellevància molt significativa, fonamental. Hem pres totes les mesures de seguretat que han calgut per assegurar la salut dels nostres visitants, minimitzant el risc de contagi, a la vegada que hem recuperat de manera progressiva l'activitat de preservació dels nostres actius patrimonials, així com el conjunt de l'activitat presencial, que en el cas del Terracota s'ha mantingut en un nivell més que notable. Fins i tot, la ciutadania de la Bisbal ha descobert les possibilitats del nostre equipament com a espai cultural alternatiu, el FITAM, la Fira de Circ, els concerts de resistència, la Terracota Bienal, s'han vingut a fer en el nostre equipament, com avui el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Els museus, doncs, hem sabut ser un lloc segur i acollidor, tan i tan segurs i acollidors que en aquesta segona onada hem esdevingut excepció, restant oberts quan la resta d'equipaments culturals han estat tancats. Uns veritables oasis culturals demostrant cada dia el nostre valor com a servei públic essencial, la mostra més fefaent de que res, fins i tot una pandèmia, ens atura. I que per molt negre que ens ho pintin, hi ha futur. I millor que avui, segur, encara que a hores d'ara encara no sabem com serà. Sens dubte, el que nosaltres mateixos, cadascun de nosaltres, siguem capaços de crear amb l'obstinació, la tenacitat i la tossuderia de creure en allò que es fa. Com l'exposició que avui, 25 de novembre, el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones, estem a punt de mostrar-vos. Esquarterades es titula, un projecte del grup de dones de la Bisbal, una acció reivindicativa en què al Terracota Museu hem tingut l'honor i la sort de poder acollir i participar, tot manifestant d'aquesta manera el compromís de les treballadores i treballadors de l'equipament amb la igualtat i l'erradicació de qualsevol violència masclista. Una instal·lació que, partint de l'horror dels feminicidis de Ciutat Juárez, a Mèxic, pretén denunciar, a través de l'art, la violència sistèmica envers les dones, massa sovint ignorada, silenciada i minimitzada. Un crit de denúncia de l'artista Maís Jorba, al qual s'hi ha volgut sumar el grup de dones de la Bisbal, involucrant al seu torn 10 artistes ceramistes de casa nostra, com la Pilar Aldana, l'Isabel Alcalà, la Marta Darder, la Núria F., la Fiona Morrison, l'Ariadna Reventós, l'Antònia Roig, la Marta Rocabado, la Pilar de Torres i la Michelle Wilson. Un grup de dones que al llarg dels seus anys de recorregut, més de 30 ja, s'ha destacat sempre per les seves propostes, iniciatives, perdoneu, però se m'entelen les ulleres, les seves iniciatives exigents en el terreny de la igualtat de gèneres i pels seus projectes elaborats amb rigor i ingeni, contribuint a construir una societat més igualitària, no sexista i lliure de violències. I la instal·lació d'aquesta extraordinària obra al museu és, sens dubte, un magnífic exemple d'aquesta manera de fer i de pensar. Un projecte excepcional, amb un resultat coral no menys esplèndid. No us l'avançaré, segur que la Marta, coordinadora de la mostra per part del grup de dones, i la pròpia artista Maís us l'explicaran en tot detall. Desitjo, si puc llegir-ho, desitjo de tot cor que un cop entreu a dins del museu
mireu la instal·lació amb deteniment, que realitzeu un viatge introspectiu i que experimenteu el mateix que jo, com a visitant privilegiat, he descobert. Una exposició que, sent d'una cruesa esfereïdora, té alhora una bellesa extraordinària que ens interpel·la i emociona profundament. Una instal·lació i unes intervencions singulars, nascudes de la reflexió i del desig de denunciar una xacra que lamentablement ens colpeja a diari, diferents visions d'un mateix problema que porten a reflexions diverses i profundes sobre la societat, la vida, la injustícia, la condició humana. Un contagi de sensibilitats entre artistes que, partint d'una inequívoca voluntat de denúncia, creen juntes una obra coral de resultats esplèndids, una instal·lació i unes intervencions que remouen percepcions, que provoquen i que ajuden a prendre consciència contra el masclisme i la violència que massa sovint encara s'exerceix sobre la dona en totes les seves formes. Diferents punts de vista que mostren en cruesa, però també en bellesa, l'altra cara de la moneda, aquella que queda amagada, aquella que massa sovint no volem veure i que aquí ens colpeja directament. Bé, dit això, donaríem la paraula a la Marta, en nom del grup de dones, coordinadora de l'exposició en nom del grup de dones de la Bisbal. Bona nit. Avui, 25 de novembre, Dia Internacional de la Violència envers les Dones, el grup de dones de la Bisbal té l'honor de presentar-vos l'instal·lació Esquarterades, de Maís Jorba, amb l'intervenció de 10 dones artistes i ceramistes. Esquarterades és una obra del 2009 que va ser creada per denunciar els feminicidis, les tortures i els assassinats de les nenes i dones a Ciudad Juárez, a Mèxic. Quan el grup de dones coneix l'obra de Maís, s'interessa de seguida. És aleshores que ens marquem conjuntament l'objectiu de portar Esquarterades a Terracota Museu. Per tal de donar més força al projecte inicial, Maís i el grup de dones hem treballat juntes amb la intenció d'aconseguir el màxim de participació de les artistes en el projecte. Com a grup d'acció feminista, el grup de dones aposta per les iniciatives de creació col·lectiva que, a partir de la participació i el treball en xarxa, intenten transformar la realitat social que ens envolta. La creativitat femenina pot esdevenir un antídot per combatre la desigualtat de gènere i la violència masclista, crear consciència i incentivar el debat social. Vinculem l'art com a instrument de reflexió sobre els feminicidis i la violència de gènere, el masclisme, la ineficàcia governamental, el dolor, la indiferència, la solidaritat i la sororitat, la impotència, la memòria i l'oblit, l'esperança i l'ofrena. Aquesta exposició vol ser una eina de denúncia a través del respecte i la memòria, vol crear un vincle per conscienciar i assenyalar. Així doncs, a través d'aquesta obra col·lectiva, expressem el més enèrgic rebuig a les violències masclistes i les seves diverses expressions que ens colpegen la vida totes i que continuen imparables. Denunciem que les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, els feminicidis, ja siguin a casa, al carrer, a l'escola, a la feina, a internet, a les institucions o en grups religiosos, socials o polítics, no són fets aïllats, sinó que responen a un mandat patriarcal basat en la desigualtat de relacions de poder existents. Assenyalem el sistema judicial inoperant que revictimitza i fins i tot criminalitza les dones i les decisions judicials que neguen sistemàticament la gravetat de les violències masclistes contra totes elles. Denunciem que la justícia és patriarcal i no pararem fins a aconseguir canviar-la. El conjunt d'obres que s'exposa dins la sala són els resultats de la reflexió de cadascuna de les artistes que hi participem i que interpretem a través de l'argila els fets cruels i dolorosos, la violència, la por i la mort. Volem agrair a l'Ajuntament de la Bisbal i a Terracota Museu la total col·laboració i interès que han mostrat en tot moment per tal que aquesta exposició es pogués dur a terme. Agrair també molt especialment a totes les artistes que han treballat de valent, aportant la seva creativitat i la seva feina com a eina de denúncia. Moltes gràcies a totes elles.
El grup de dones volem dedicar aquesta exposició i el dia d'avui molt especialment a la memòria de la nostra companya, amiga estimada i combativa feminista Carmen Sunyent. La Carmen va ser la primera en entusiasmar-se quan va conèixer l'obra de Mahís i va apostar per portar-la a la Bisbal, tot i que sempre va ser conscient que no arribaria temps de veure-la. Carmen, segur que t'agradarà. I ja per acabar, llegiré un fragment del poema de Los Muertos, de la poetessa mexicana María Rivera. Allá van María, Juana, Petra, Carolina, 13, 18, 25, 16, los pechos mordidos, las manos atadas, calcinados sus cuerpos, sus huesos pulidos por la arena del desierto. Se llaman las muertas, que nadie sabe, nadie vio que mataran. Se llaman las mujeres que salen de noche solas a los bares. Se llaman mujeres que trabajan, salen de sus casas en la madrugada. Se llaman hermanas, hijas, madres, tías, desaparecidas, violadas, calcinadas, aventadas. Se llaman carne, se llaman carne. Gràcies. Bé, donem la paraula a la Mahís Jorba, que és l'artista primigènia d'aquesta instal·lació. Bueno, primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a tota aquesta gent que tenim al davant, passant fred i escoltant-nos en un dia tan reivindicatiu. A tots els que estan rere la pantalla, també. Al senyor alcalde, Enric Marquès, Terracota Museu, Xavier Roca, a tot l'equip de dones de la Bisbal, que n'ha parlat molt bé la Marta Rucabado, que són un grup amb una intensitat i una força, amb la capdavantera, que és la Marina Puig, que la lluita que porten és impressionant. Jo crec que la Carme Sunyer hagués estat molt contenta de veure aquesta exposició i un record per ella. Donar les gràcies a la Marta, que ens vam conèixer fa molts anys. Anàvem a escola. I és la llavor del projecte. Ella coneixia la meva obra i la va presentar a les dones de la Bisbal. Vaig venir aquí, vaig presentar el projecte. La veritat és que em feia molta il·lusió tornar a muntar-lo perquè la primera vegada es va muntar a Brasil i que es pugui muntar a la nostra terra és important per mi i perquè la gent vegi i prengui consciència. Vam buscar diferents espais, Terracota Museu ens va oferir el seu, vam veure que les gàbies que havíem muntat al principi no eren factibles perquè era més adient que fossin unes separacions de ceràmica, ens va semblar fantàstic i a partir d'aquí vam engegar un projecte amb les dones de la Bisbal buscant artistes, ceramistes que volguessin participar en el projecte Esquarterades. Una vegada trobades les artistes, es va fer un projecte que es va presentar a l'Ajuntament, es va presentar a Terracota Museu i ho vam tirar endavant. Ho vam tirar endavant, però jo sola no em veig en cor de comissariar i sempre m'acompanya la Marta Darder, que era una dona que ha comissariat la Mostra d'Art de Dones amb la Dolores Pulido durant 5 anys, ha gestionat 100 dones artistes a 10 espais. Juntes vam muntar el projecte 888 a Sitges, després a la Complutense de Madrid, a 3 cultures a Sevilla. Després, el 2016, l'Observatori Cultural de Gènere ens va demanar muntar l'exposició en homenatge a Simone de Beauvoir a l'Institut Francès de Barcelona. En aquell moment va ser l'exposició més important de dones que hi va haver a Barcelona. Després es va itinerar per diferents llocs. Amb la Marta Darder vam començar el projecte Esquarterades portant tot el full de ruta, el desenvolupament i el resultat final que veieu aquí. Juntes fem un bon equip, ens compensem i som molt exigents amb els continguts, el continent i les formes. De vegades donem molt la llauna, però les coses s'han de fer ben fetes.
Així com, per una altra banda, donem molta llibertat als artistes. Ens sembla que cada artista s'ha d'expressar amb la llibertat absoluta, expressar els seus sentiments des de les entranyes. I aquí tenim els projectes de Pilar Aldana, que és Pètals i flors, Isabel Alcalà, amb Naixement, Marta Darder, El cel plora, Núvols i llàgrimes, Núria F., La poma, Fiona Morrison, Trencaclosques, Ariana Reventós, La porta, Antònia Roig. A mi m'agrada Rogenca, no sé per on és, però m'agrada molt. Massegades i garrotades, Marta Rucabado, Fit a fit, miro els ulls de les dones maltractades. Pilar de Torres, Clivelles al mur. Michelle Wilson, Rosari desarrelat. La convocatòria no es va fer selecció, es va fer un projecte i es va fer el desenvolupament i, com deia abans, s'ha donat tota la llibertat a les ceramistes, artistes, creadores. S'ha respectat sempre l'essència de l'obra i, com veureu a dintre, cada obra té el seu llenguatge propi, però està lligat a un concepte comú. En les primeres reunions que vam fer amb les dones de la Bisbal i les primeres ceramistes que es van anar afegint al projecte, vam dir que seria interessant que es fessin fotografies mentre es treballava i s'executava l'obra. Vam tenir la sort que la Fiona Morrison, que treballa a la ceràmica aquí al costat a la Pera, és una gran fotògrafa i com a videoart ha presentat a la Bienal de Venècia el Two Walls i ara ha sigut finalista de l'Human Rights al North Dakota Festival, que és per One Open Territory. Segurament no ho he pronunciat bé, però vam tenir la sort de veure al Balbi Girona. Fiona Morrison ha fotografiat i filmat el taller de les artistes i ha realitzat un magnífic vídeo que veureu aquí mateix, on es mostra el treball de cadascuna i el muntatge de les instal·lacions. La veritat és que tinc una mica de gelos que ella ha pogut anar a la intimitat, al lloc privat, al lloc màgic de les artistes, i nosaltres no hi hem pogut anar, perquè és el lloc de creació, que és un lloc on es cuina la veritat de l'essència de cadascuna. Les fotografies, ha fet també les fotografies dels plafons i es faran servir pel catàleg junt amb les imatges de Toni Bofill. El Terracota Museu prepara un catàleg de la instal·lació de totes les artistes que escriurà la crític d'art Glòria Bosch, que en aquests moments és directora de la Fundació Vilacases. És una gran defensora del món de les dones amb una gran sensibilitat. En aquest moment no ha pogut venir avui per problemes personals familiars. I ara passaré a parlar-vos de l'obra, l'essència de l'obra que presento aquí. Aquesta obra es va presentar per primera vegada al Museu d'Art Contemporani de Fortaleza, a Brasil. Després, a Sobral, es va fer una petita instal·lació a Corbera d'Ebre de les dones assassinades a la Guerra Civil. Després s'ha presentat a la Rectoria Centre d'Art Contemporani a Sant Pere de Vilamajor i ara, d'una manera fantàstica, aquí al Museu, al Terracota Museu de la Bisbal d'Empordà. Quan vivia a Nova York, una periodista, Judith Torrea, que té el Premi Ortega Gasset de Periodisme Digital, ella havia treballat molt en Ciudad Juárez i em va explicar, jo no en sabia gaire cosa, i em va explicar amb detalls esgarrifosos el que passava a Ciudad Juárez. L'immens dolor de les dones que eren torturades, violades i esquartejades. Quan vaig arribar a Barcelona em vaig posar a treballar al projecte amb un ajudant fantàstic, un senyor jubilat, que em feia els acabats de les obres i que ens vam posar a construir maniquís. Patronatges, costura, veure com es podien manipular, quina era la manera més fàcil. I després vam anar treballant a veure quin tipus de teles s'adaptaven millor per donar l'expressivitat a la forma barroca de dolor que jo volia donar. Llavors, penso que ho hem aconseguit molt bé i tot el muntatge és un gran terra vermell. Veureu que en algunes de les teles que cobreixen hi ha els noms d'algunes dones brodats a les teles. L'Abigail, sequestrada, torturada, violada, esquartejada. L'Anna Lília, seqüestrada, torturada,
violada, esquartejada. L'Anna Luisa, sequestrada, torturada, violada, esquartejada. No hem d'anar tan lluny per trobar el mateix delicte a casa nostra. Rebeca, 26 anys, assetjada, maltractada, apunyalada. Kelly, 17 anys, de Reus, apallissada, degollada. Maria Soledad, maltractada, assassinada, esquarterada. No ens enganyem. Hi ha el maltractament psicològic. Aquest maltractament que ens afecta a totes nosaltres, aquestes ànimes esparracades, que ens sentim quan anem pel món. Espera, se me van los papeles. Ho sento. Aquestes ànimes esparracades que hem estat humiliades, maltractades, menyspreades. Aquestes ànimes esparracades que són com aquests maniquís que hi ha allà dintre, que són com peleles, desmuntats, desfets, trencats, abandonats. I aquestes ànimes esparracades que ja no tenen espai per sutures, ens hem d'aixecar cada dia una altra vegada i tornar a enfrontar-nos a la vida. Nosaltres diem que ja n'hi ha prou. La Pilar, la Isabel, la Marta, la Núria, la Fiona, l'Ariana, l'Antònia, la Marta, la Pilar, la Michelle. Totes s'han endinsat en aquest món, des de les entranyes. Han parlat amb la seva pròpia veu. I juntes fem un crit. Un crit al respecte i a la llibertat. Gràcies. Gràcies. Bé, clourà aquesta part de l'acte el senyor Enric Marquès, alcalde de la ciutat i president del Patronat del Museu. Hola, bona nit a tots i a totes. Avui es tracta d'un acte reivindicatiu. Ho han explicat molt bé tots tres, en Xavier parlant del valor de la cultura, de com està afectant aquesta crisi sanitària que estem vivint tots plegats en el dia a dia de tothom, i aquí crec que és just recordar i tenir un moment de pensament per totes aquestes dones que estan patint violència de gènere i que s'han vist obligades durant tot aquest temps de confinament i durant tots aquests mesos que s'ha pogut sortir però amb les mesures restrictives que hem patit tots, a conviure amb els seus agressors. Això és una xacra que com a societat ens interpel·la a treballar tots junts per mirar d'erradicar-la. I hem de tenir en compte que aquests mesos realment per elles han estat especialment durs. Dit això, jo no m'extendré massa més perquè crec que tampoc no és el meu paper aquí, és donar-vos la benvinguda en aquest acte reivindicatiu, recordar-vos que amb la situació que estem actualment podem fer l'acte, el podem fer aquí fora, hi havia preparades un parell d'accions a dintre el museu.
Gràcies.
there, no one can see me. Cause blind is my head and blind is my city. Why this way? Tots són anuncis, merdes de televisió, botigues i moltes porqueries més. Música dolenta i 2.000 d'altres coses preparades per atreure a la gent. Per què ens deixem? Si sabem que no mola un pèl. Per què ens deixem? Si sabem que no mola un pèl. Tots són anuncis, merdes de televisió, botigues i moltes merdes més. Música dolenta i 2.000 d'altres coses preparades per atreure a la gent. Per què ens queixem? Si sabem que no mola un pèl. Per què no ens queixem? Si sabem que no mola un pèl. Tots són anuncis, merdes de televisió, botigues i moltes porqueries més. Música dolenta, 2.000 d'altres coses preparades per atreure a la gent. Per què ens deixem? Si sabem que no mola un pèl. Per què no ens queixem? Si sabem que no mola un pèl. Tots són anuncis, merdes de televisió, botigues i moltes merdes més. Música dolenta i 2.000 d'altres coses preparades per atreure a la gent. Per què no ens queixem? Si sabem que no mola un pèl. Per què no ens queixem? Si sabem que no mola un pèl. Gràcies. I ens fa molt feliç veure que balleu i tota l'energia. Moltes gràcies. Ara... El parc està buit. Very nice kind of movies, yeah, yeah. Is a
darkest hour. I'd like to be around with you. I would like to make love to you. One on our own. Let's talk about the world where we run. Construct one on our own. Let's talk about war where we run. Bueno, moltes gràcies, Carles, per acompanyar-me amb la bateria. És el primer cop que toquem junts. I ell també fa cançons, és compositor. I gràcies. Ara la cançó del Marcià que viu al meu cap. I've got a Martian in my head. Let's tell him all the time what to do or say. He wants me to feed with my experiences, but I cannot. I've got a Martian in my head. Let's tell him all the time how to cut my hair. He wants me to feed with my experiences, but I cannot. Now the Martian is gone, but I don't care, 'cause it's me. Go, don't go, don't go, don't go, don't go. I've got a Martian in my head, telling all the time how to cut my head. He wants me to feed with my experiences, but I cannot. I've got a Martian in my. Gràcies.
This black stories of my feet is good. This black star was on my feet is good. I don't know where. Good. I don't know where. Fly, fly This black was on my way. This black is it anymore what I used to be anymore now what was me. Fly away. I ara farem una versió d'un grup que ens agrada molt. Que també, bueno, aquesta cançó és una mica té a veure amb la teoria queer i també pues, totes aquestes persones també reben violència masclista. Així que també cantem aquesta cançó, Nancy Boy. Alcoholic kind of mood. Lose my clothes, lose my love. Cruising for a piece of fun. Looking out for number one. Different partner every night. So narcotic, out of sight. What a guess, what a beautiful head. And it all breaks down at the road reversal. Got the music in my head. She's universal, spinning me around. She's coming over me. Breaks down at the first rehearsal. Got the music in my head. She's universal, spinning me around. She's coming over me. Kind of eyes that last for days. Got some help from me in sick ways. Comes across all shine and coy. Just another dancy boy. We're a man or a mother monkey. Just another happy junkie. 50 pounds, press my bottom, going down. And it all breaks down at the roll reversal. Got the music in my head. She's universal, spinning me around. She's coming over me. And it all breaks down at the first rehearsal. Got the music in my head. She's universal, spinning me around. She's coming over me.
his room, doused himself in cheap perfume. I holds in a paper bag, latest lay I ever had. Kind of guys that mates for life, gotta help him find a wife. We're a couple when our body is double. And it all breaks down at the role reversal. Got the music in my head, she's in the reversal, spinning me around, she's coming over me. And it all breaks down at the first rehearsal. Got the music in my head, she's in the reversal, spinning me around, she's coming over me. Got the music in my head, she's in the reversal, spinning me around, she's coming over me. It all breaks down at the role reversal. Got the music in my head, she's in the reversal, spinning me around, she's coming over me. Moltes gràcies. I ara farem l'última cançó, que per les que us heu quedat aquí al final, en Carles i jo estem fent un nou projecte que es diu En Renou, i és una cançó que mai l'hem tocat en directe, que vam estrenar el videoclip fa 2 dies, i es diu Vital. És una cançó instrumental i per acabar. La farem una mica improvisada, la farem diferent.